Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. El meu nom és Carmen i avui us he preparat un episodi sobre les paraules masculines i femenines dels càrrecs. Molt bé, comencem. Abat, abadessa. Administrador, administradora. Advocat, advocada. Alcalde, alcaldessa. Almirall, almirallessa. Arquebisbe, arquebisbessa. Valle, vallesa i bisbe, bisbessa. Canonge, canongessa. Capellà, capellana. Capità, capitana. Catedràtic, catedràtica. Comissari, comissària. Comissariat, comissariada. Conseller, consellera. Cònsol, consellessa o cònsol. Contraalmirall i contraalmirallessa. Coroner, coronela. Defensor, defensora. Delegà, delegana. Delegat, delegada. Diputat, diputada. Director, directora. I fiscal, fiscal. General, generala. Gerent, gerent. Governador, governadora. Interventor, interventora. Jutge, jutgessa. Lletrat, lletrada major. Magistrat, magistrada. I notari, notària. Papa, papessa. Prefecte, prefecta. President, presidenta. Prior, priora, prioressa. Rector, rectora. Regidor, regidora. Secretari, secretària. Senador, senadora. Totes les paraules que hem vist en aquest vídeo estan en un document que he preparat per a vosaltres, que el deixaré en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo. És un document en format PDF que el podeu veure ara mateix a la pantalla i el podeu descarregar de manera gratuïta. Bé, continuem amb soldat, soldada. Síndic, síndica. Sotsdelegat, sotsdelegada. També es pot dir subdelegat, subdelegada. Sotsdirector, sotsdirectora. Sotsprefecte, sotsprefecta. Sotsprior, sotspriora, sotsprioressa. Sotssecretari, sotssecretària. Sotssíndic, sotssíndica. Sotstinent, sotstinenta. Superior, superiora. Tinent, tinenta. Vicari, vicària. Vicealmirall, vicealmirallessa. Vicedegà, vicedegana. Vicegerent, vicegerent. I vicepresident, vicepresidenta. Així s'acaba el vídeo d'avui. Si us ha agradat, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. A més, el pròxim vídeo és sobre les frases fetes. Així que us espero per ací, moltíssimes gràcies i ens veiem en el pròxim episodi. Adeu!